Había una vegada una foca que vivía darrere en una roca. Tenía molta gana, pero no podía menjar. Perquè tenia una aleta trencada i no es podia moure. Un veterinari que passava per allí la va veure i se la va emportar per a curar-li. La va curar, la va envenar l'aleta i li va donar un munt de peix per menjar. Van passar uns dies i la foca ja podia moure l'aleta. El veterinari la va portar al lloc on l'havia trobat. Quan va arribar la seva família de foques i li va preparar una festa de benvinguda. Un pastís gegant de peix. Este conte ya se ha acabado.